Los toros avui a debat a l'Enfant Terrible. També tenim al nostre plató els nostres contertulians d'aquesta nit, el senyor Tibo, molt bona nit. Bona nit. Polític i pedagog. També ens acompanya el senyor Luis Corrales, director de la Plataforma en Defensa de la Fiesta Taurina. Molt bona nit. Bona nit. Bona nit també a la senyora Alejandra García, membre de l'associació Libera. Exacte. Molt bona nit al senyor Juan Carlos Segura, advocat i doctor en dret. Molt bona nit. Bona nit. I també molt bona nit al nostre sociòleg, el senyor Lluís Sáez, professor a diverses universitats. Bona nit. Bona nit tingueu tots i totes, en aquest cas també vostès, a casa seva. I avui em deia el senyor Tibo, avui tindrem molta audiència, sempre la tenim, senyor Tibo, però avui encara més perquè hi ha molta gent que està a casa perquè plou. A vostè li agraden els toros? Sí, d'entrada sí, a la cuina. Què vol dir a la cuina? Bueno, en estofat o a la brasa estan boníssims. El rabo de toro, famoso? El rabo, l'ha provat mai? Jo no. L'invito un dia, si vol, que anéssim al restaurant i pagui vostè i veurà el bo que és. Ah, però vostè no sap cuinar rabo de toro? Sí, però hauria de trucar a la meva mare, que és l'especialista en aquest tema. Vostè llavors deixa ben clar que està totalment en contra dels toros. No, en contra no, a favor dels drets dels animals, que és diferent. És com els militars, no estic en contra dels militars, sinó que sóc insumís, que és diferent. Vostè ha anat alguna vegada a alguna cursa de braus? I he torejat a les Terres de l'Ebre quan era jove. Ah, que ha sido torero. Torero, he sigut torero i m'han donat el rabo. I ole, i ole, mi ole, i ole, i ole, i ole. Ole, mi ole, i ole, i ole, i ole. Per això puc parlar del maltractament i de tot perquè ho he visualitzat. Ai, aquests amics que em troben al carrer i que em diuen sempre aquell senyor de la bufanda, ara ja no diguin el senyor de la bufanda, diguin el torero de Canal Català. No rigui perquè vostè mateix es defineix. Bueno, vaig ser en aquella època perquè era la cultura d'allà, fins que després vaig entendre que tot allò estava molt mal fet. Té al seu costat el senyor Luis Corrales, que sí que li agraden i molt les curses de braus. Vostè ha escoltat aquí a Catalunya que hi ha gent que no li agrada gens ni mica i que està en contra, bé, en una cursa de braus a la plaça de Toros Monumental amb el torero José Tomàs, un gran torero, per cert, una manifestació. Per què creu que hi ha gent que no li agraden els toros? De fet, sempre hi ha hagut gent que no li han agradat els toros. Des que la tauromàquia té, com la coneixem, la forma de la corrida actual va començar al segle XVIII, des del primer moment, des de la primera hora, ja va haver un moviment antitaurí. O sigui, és consubstancial a la festa, és una festa forta, és una festa de molta veritat, és una festa, penso, que no deixa a ningú impàvid, i per això hi ha detractors i per això hi ha partidaris. És una festa espanyola, no catalana? És una festa espanyola, catalana, veneçolana, francesa, portuguesa, equatoriana, mexicana, peruana. És la festa dels toros. A mi m'agrada referir-me com la festa dels toros perquè aquest concepte de nacionalitat de seguida entra una certa política que no tindria que entrar. Els toros són transversals, perfectament transversals. Li poden agradar a un senyor de l'extrema dreta i a un senyor de l'extrema esquerra, a un ric i a un pobre, a un catòlic i a un ateu, i són els toros, la festa dels toros. Recordin que poden participar, esperem ja les seves trucades. Creuen que és una festa catalana, també els toros? Pensen que sí? Ho ha definit molt bé, no està implicat amb la política. De cap manera. No? De cap manera. Vale. Es perfectamente transversal. Hola. La seva opinión. Bueno, a mí también me gustan mucho los toros vivos sin torturar. Estoy a favor no de la prohibición, sino de la abolición de las corridas de toros. Yo también creo que los toros no tienen nacionalidad, por eso hay que abolirla en España, en Colombia, en Perú, en Venezuela, en México, en el sur de Francia, en Portugal, en tantos sitios donde se torturan los animales y se hace de esto un espectáculo público, porque además no solamente denigra al animal, sino a la persona que lo observa, a la persona que paga una entrada por verlo. També hi ha qui diu, i ho he avançat abans, que això és un negoci que mou molts euros i que hi ha alguna gent que gràcies a les curses de braus té la vida solucionada. Juan Carlos, vostè li agraden els toros, estic segur. A mi m'agraden com a aficionat. No, és que no lo dudava. Sí, jo sóc aficionat a la festa, no vaig cada... Mira el que fa el senyor sociòleg, fa així no amb el cap. cada corrida, ja m'agradaria anar a totes, però bueno, sempre que puc hi vaig. Ha estat a la de José Tomàs, tinc entès. Aquest any no, l'any passat sí que vaig estar perquè era el seu debut i era molt interessant. A més, ell va fer l'honor d'agafar Barcelona per començar la seva nova era, perquè ell va estar retirat uns 5 anys,
i va escollir la nostra ciutat, amb la qual els catalans l'estem molt agraïts per això. I jo estic a favor dels toros, més que res per una qüestió estètica. Per mi, des del meu punt de vista, és la festa estèticament més maca que hi ha al món. I a mi, tot el que és bellesa, m'agrada protegir-lo, perquè destruir una cosa bella, això és un acte... Vostè creu que aquesta imatge que tenim als plasmes en aquest moment és una imatge que està plena de bellesa? Sí, totalment. La festa dels toros és maquíssima. Miri, senyor Tibo, aquesta imatge. Miri un moment. Sí, sembla una relació... És una festa plena de colors. Com dia l'intel·lectual aquell, és una relació entre el torero que va en... Senyor Tibo, un moment. No, estic parlant d'un concepte estètic, no estic parlant del patiment de l'animal, que això és una altra qüestió, que després, si a cas, parlarem d'això. Però estèticament és una festa molt maca i convido a la gent que no ha anat mai a una cursa de braus que vagi i ho vegi. Aviam, però el tema és que si prohibeixin, com és una festa molt maca, si prohibeixin les corrides de braus o corrides de toros, des del meu punt de vista, tindrien que cremar tots els museus del món, començant pel Museu del Prado i després el Museu del Louvre, perquè l'art no es pot destruir i el toreo és art. El toreo és art, senyor, segons el senyor Juan Carlos Segura. Si vostès pensen que és art, truquin. Si vostès pensen que no és art, també truquin, participin aquí a l'Enfant Terrible. Senyor Sáez, vostè que és sociòleg, què en pensa d'aquesta societat que li agrada als toros? Per on vol que comenci? Per el que pensa la societat o pel que penso jo? Què prefereix? Per el que pensa vostè, primer, va. Pel que penso jo? Home, ara quan parlava el senyor Segura estava pensant, dic, home, doncs ha tingut vostè mala sort per l'època en la que ha nascut. Perquè tenint en compte les seves velleïtats artístiques i la bellesa o el tipus d'espectacle que li agrada, clar, té vostè la desgràcia d'haver nascut en una societat on ja no es guillotina la gent públicament, on ja no s'esquartera la gent amb 4 cavalls que el desmembren. No és bellesa, és cortesa. Sí, no, però, home, per la lògica, on ja no sacrifiquen les verges al Déu Sol. En fi, francament, digui'm vostè on està la bellesa amb un art, suposat art, que es dedica a torturar un animal, francament. És a dir, també heu trobat que les baralles de galls estan bé? Sí? No és un costum nostre, les baralles de galls, vull dir que és una festa d'altres pobles, i altres pobles, si fan aquesta festa, estan amb el seu dret de defensar-la. I el poble aquell que agafen un ase i el tiren del tabaix d'un campanar, també? Tenen que defensar els seus valors culturals i patrimonials. Ja, i vostè va molta cultura amb un ase que puja a dalt d'un campanar i el tiren al tabaix? No, perquè estèticament no trobo maco. És diferent, no, senyor Sáez? És diferent. No. Amb el cuento de la tradició és una sèrie de bàrbars sanguinaris sàdics, ho sento, però és així, és el que penso, tirant del tabaix d'un campanar a un burro, fotent-li no sé quantes clavades amb un pobre toro que està, a més indefens, o posant 2 galls que es barallin a guanys i beneficis del millor postor. Senyor Sáez, el debat està servit i la seva participació comença a partir d'aquest moment. 11 minuts passen de les 10 de la nit. Comencem amb les trucades. Hola, què tal? Bona nit. Hola, bona nit. El seu nom? És Anna. I d'on truquem? De Sentmenat. Doncs té la paraula, des de Sentmenat. Mira, jo estic completament d'acord amb aquest senyor últim que ara estava parlant, que no és el seu nom. Sáez, Lluís Sáez. Exacte. Jo, mira, l'art de torejar és maco. O sigui, a veure, el torejar és maco, ho trobo maco. Però la manera que es fa d'anar fent patir l'animal, ho trobo horrorós. Vull dir, això d'anar-li clavant les andrilles aquestes i això, ho trobo horrorós. I català no crec que sigui català, això. Perquè, a veure, el toro... Espanya està representat pel toro, no? Sevillana, sol. Català no és. Molt bé, moltes gràcies des de Sentmenat per la seva participació a l'Enfant Terrible. Lluís. Home, és que el que es cregui és una qüestió de creència, però després la veritat històrica és una altra. De totes maneres, com a opinió personal del senyor Sáez, jo la respecto, però com sociòleg potser de totes maneres caldria sortir dels tòpics. Però anem a la qüestió que ha plantejat l'Eugeni, perquè catalana, home, tant com espanyola, però és que no es pot negar la realitat. A veure, i parlem de la realitat. Al segle XIV, al 1384, es feien corrides de toros a la plaça Reial, quan la sardana no s'havia inventat, quan els castellers no existien ni tan se vol, i són les tradicions. Sí, senyor Timo, això és pura història. Deixin. De totes maneres, abans que la idea d'Espanya aquesta, que un suposat nacionalisme rebutja, existeixi, a Catalunya es feien toros quan no hi havia immigrants a Catalunya. A Catalunya és l'única ciutat, a Barcelona, perdó, l'única ciutat del món que ha tingut